A Place Coworking és un centre de treball en cooperació com el seu propi nom indica. Pels que no ho sapigueu, el coworking és una forma de treball que permet a professionals de diferents sectors compartir un mateix espai de treball per desenvolupar els seus projectes de manera independent a la mateixa vegada que poden desenvolupar projectes conjunts. La imatge corporativa de Place Coworking està basada en el concepte dels mandales, ja que mandala significa tot allò que envolta un centre. A partir dels conceptes que defineixen un espai coworking s'ha creat un llenguatge gràfic. Amb la combinació de tres elements a partir del llenguatge gràfic que hem creat, es formen els mandales, creant així un símbol on es reflecteix tota la personalitat d'un espai coworking. Un cop creats els mandales, es decideix donar-li un aspecte més laboral, fer-li una transformació al logotip en el qual aconseguirà un aspecte més agressiu i molt més visual. A continuació es van crear totes les aplicacions bàsiques a partir dels colors corporatius, ja que és un dels punts forts i més agressius de la imatge corporativa per tal de poder destacar sobre la nostra competència. Així doncs, aconseguim un conjunt d'imatges que funcionen com a imatge corporativa.